Hola, en aquest tutorial us ensenyaré com inserir vídeos a l'imprès. D'acord? Mira, he preparat una presentació amb tot de diapositives mestra, de fonts diferents perquè es pugui veure els canvis, i anirem veient els tres tipus d'inserció de vídeo. D'acord? Comencem aquí. A veure, la primera, la més senzilla, doncs insereix vídeo, àudio o vídeo. Demanar que el busqui. Doncs mira, aquí a baix tinc un vídeo en format AVI, l'obro, i ell mateix ja se'm col·loca aquí. D'acord? Amb això ja puc controlar el gran que vulgui que sigui el meu vídeo, etc. Una manera. Segona manera, quan estic en una diapositiva mestra com aquesta, amb la que hi ha continguts són aquests que hi ha diverses maneres d'inserir objectes, una taula, una imatge, un diagrama. Una de les opcions és àudio o vídeo, en aquest cas pot ser la nostra. I em torna a demanar on està el vídeo, doncs el selecciono, l'obro, i em queda instal·lat adequat a la pantalla que hi havia. D'acord? I una altra tercera que és molt interessant és associar-lo a un objecte. Jo, per exemple, agafo un objecte d'aquests, d'aquesta forma, i ara posaré aquí doncs, reproduir vídeo. D'acord, reproduir vídeo. Llavors el que he de fer ara és assenyalar, seleccionar aquest objecte i anar a format, interacció i dir-li que vull que vagi a un document. Quan ell parla de document pot ser qualsevol arxiu, en aquest cas és un arxiu de vídeo. D'acord? Em diu que on està aquest document, jo li indico, estava a baixades, d'acord. I diem d'acord, ja ho tenim. Anem a veure-ho. Comencem des del principi. Faig clic, canvia de diapositiva, i quan canvia comença a sentir-se, pujo el volum perquè sentim millor, tot el vídeo que s'està reproduint. D'acord? Quan canvi de diapositiva, doncs el vídeo s'aturarà. Amb un clic, canvi de diapositiva, passi de diapositiva, aturat, faig un clic, anirem a l'altra, la que l'hem fet a través de continguts, i funcionarà de la mateixa forma, començarà automàticament. Perfecte. Molt bé. Doncs igual, canvi de diapositiva en blanc. Aquesta no es reprodueix. Senzillament hi ha una interacció i quan em poso dalt apareix la mà i em diu que quan faci clic doncs funcionarà la interacció que li he ordenat. En aquest cas faig clic ara i el que fa és obrir-me el meu reproductor, que jo tinc associat al VLC. Si teniu el Windows Media, doncs el Windows Media, el que tingueu. D'acord? Està sonant, quan jo me'n canso el tanco i torno a la diapositiva original. Sí? D'acord, això és tot. L'última forma que us he explicat és, potser sembla que sí, la més interessant, però té un problema per nosaltres. No es pot fer servir el dia de l'examen. Us dic per què. Perquè jo li he establert una ruta amb el vídeo i, per tant, si jo aquesta presentació la pujo al Drive i la comparteixo amb algú, estic compartint la ruta però no el fitxer. Ara ho entendreu molt clarament. Jo me'n vaig a baixades, a la carpeta de baixades. Agafo la carpeta, aquest arxiu, i el trec d'aquí. El retallo i ara l'enganxaré al meu escriptori. D'acord? M'ha quedat aquí. Per tant, a baixades ja no hi és. Clar, jo quan executo això, vinc a obrir des d'aquesta diapositiva, passo la mà i em segueix dient que hi ha un enllaç, però intentar fer l'enllaç em diu que no el troba. Diu, escolta'm, aquesta ubicació, user Jordi Downloads, no hi ha aquest arxiu i per tant no el pot obrir. És a dir, és el que em passarà si compartiu aquesta presentació al núvol, l'envieu i no la podrem sentir. D'acord? Per tant, aquest sistema està molt bé si voleu fer servir les vostres presentacions amb el vostre ordinador, però no es pot fer servir si és una presentació que heu de compartir. D'acord? Doncs, espero que us hagi ajudat. Això és tot.